Soc la Joana Amador, soc professora d'Agricultura Ecològica a l'Escola Agrària de Manresa i soc sòcia de l'ERA. Mireu, la terra ha passat de menys de l'1% de matèria orgànica a més del 8%. Fa 10 anys que no llorem el terra. No hi ha problemes ni d'ull de gall ni de mosca d'olivera. Voleu saber com ho fem? Apunta't a l'ERA. Soc el Manel Martínez. Tinc un hort d'autoconsum ecològic a Cal Agustí de Castellgalí. Soc soci de l'ERA. Soc Cristina Babot, treballo en el tercer sector, fent jardineria a Terrassa i soc sòcia de l'ERA. Soc el Josep Ramon Sainz de la Maza, assessor a Georgànica i soci de l'ERA. Em dic Nacho Tarrés, soc músic i també treballo amb diferents projectes relacionats amb l'economia social solidària. També soc soci de l'ERA.